I d'altra banda, els carrers del Gaida han tornat petits avui cap vespre per acollir un dels pocs balls que fan els cossiers en tot l'any. Coincidint amb la rebatola de Sant Jaume, els sis cossiers, la dama i el dimoni, acompanyats dels flaviolers i també dels xeramiers, han dansat durant més de 2 hores al quadrat. Un seguit de balls als punts on antigament es delimitava el terme el gaidí. Per contribuir a les celebracions de l'any llull, els cossiers han estrenat una nova cinta commemorativa dissenyada per Jaume Oliver. Avui fem esquadrat, el dia se rebel·la i se fa esquadrat. Se ballen els balls, se van repetint a diferents llocs del poble, diguéssim, a les creus que delimitaven el terme, i llavors demà fem la festa de Sant Jaume, el dia de Sant Jaume. Som el cosia més vell que del llai de vint, que ha ballat. Fa 71 anys que vaig ballar. Nosaltres els gaidins ens ho sentim molt i passant molt de gust, i jo com a mare de cosier, pues, moltíssim més.